sóc la LOM. Avui us parlaré del llibre Els secrets de la primavera, escrit per Jun de Déu París i il·lustrat per Francesc Infantí. Al llibre hi ha un segrestador que li ha donat una missió per capturar a uns lladres. Ah, i a mi m'ha agradat perquè té molta acció. És fàcil de llegir. Moltes gràcies per escoltar-me.